Bones notícies en el llevant de Mallorca. Ja es pot entrar a Artà des del port del Cudi per la MA12. Des d'avui comença a funcionar el pont militar desmuntable que l'exèrcit de terra va començar a instal·lar el passat diumenge. La instal·lació d'aquest pont és una mostra més que evident de la col·laboració interadministrativa i en aquest cas, a part d'interadministrativa, també s'exèrcit en l'administració civil, en aquest cas del Consell Insular i de l'Ajuntament d'Artà. Per tant, ara esperar que la gent l'utilitzi en les normes de seguretat que hem posat, hem volgut ser molt prudents amb aquest cas, sabeu que el pont estarà tancat al vespre, se tornarà a obrir tot d'una que comenci a les 6 del matí, crec que tornem a obrir de matí ja per fer tot el trànsit i únicament tindrà un sentit, per tant s'utilitza també el camí de Calobra per fer l'altre sentit, hi haurà un sentit circular per poder entrar a Artà, mentre s'acaba de construir el pont de la MA12 que se'n va dur la torrentada de dia 9 d'octubre. La reconstrucció del pont enfonsat per les torrentades serà més lenta del que s'esperava, ja que serà necessari modificar la seva estructura. Tot i això, s'espera que estigui acabat per març de l'any que ve. Fins a aquella data, per sortir d'Artà en direcció a la colònia de Sant Pere, s'haurà de seguir fent per la carretera de Manacor o pels camins de la Calobra i de Carrossa.